Hola descobridores, avui fem un camí de ronda i farem la zona de Cap Salou. La historieta de que Jaume el primer conqueridor va sortir d'aquí. Per conquerir Mallorca, encara que nosaltres no arribarem ben lluny, però farem un camí ben maco. Començarem caminant sobre el mar fins a la platja dels Capellans. Camí de ronda. Caminem per sobre de la cala dels Llenguadets, sobre el mirador de Porroig. És un enclavament militar de 365 graus. La platja llarga. Bosc, mediterrani, platja i mar. Tot al mateix lloc. Mirador de Punta Prima. Mirador de Punta del Rescat. Mirador de la Punta del Cavall. El mirador del Far. El final del nostre destí. El Far no és visitable ja que és privat. El Garbí, el Ponent, el Mistral, la Tramuntana, Vent de Gregal, el Xaloc, cap allà, Mallorca. Aquí al costat. Al fons podem veure el Port de Tarragona i una miqueta més enllà, la ciutat de Tarragona.